Badalona, les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, què tal? Molt bon dia. Quan es compleix un mes de l'esfondrament del carrer Canigó, on 3 persones van perdre la vida, continuen les inspeccions als edificis contigus. De fet, més de la meitat dels immobles de la mateixa promoció ja han estat inspeccionats. Un centenar d'habitatges han estat desallotjats fins al moment. D'aquests, 19 veïns continuen requerint alternativa residencial per part de l'Ajuntament. Per ara, la Generalitat ha posat a disposició del consistori 9 habitatges, tot i que actualment només 5 estan disponibles per entrar-hi a viure. És dimecres, 6 de març de 2024. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans repassem altres titulars del dia. Així que ens posem en marxa. Badalona matí. La policia busca un home que aquest dimarts ha ferit per diversos trets a un altre que sortia del centre de drogodependències Delta, a la zona de Dalt la Vila. Susana Soldado, molt bon dia. Bon dia. El ferit ha estat traslladat a l'hospital, mentre que Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra han iniciat la cerca del responsable. El govern local ha desvinculat els fets al centre de drogodependència, on assegura mai abans havia succeït un fet com aquest. I el sindicat PSU de la Guàrdia Urbana demana a l'executiu local que torni a reactivar l'oferta d'hores extra al cos per poder cobrir la seguretat als carrers de Badalona. Lamenten que la falta d'aquestes hores ha deixat la Guàrdia Urbana en una situació crítica amb únicament 2 patrulles per atendre incidències. El primer tinent d'alcalde, Juan Fernández, ja ha fet una instrucció on demana a la superintendència, en cap del cos, que ordeni la cobertura de tots els serveis necessaris. I la plataforma Transformem l'Autopista tornarà a tallar la C31 al seu pas per Badalona el proper diumenge 7 d'abril, durant el Dia Mundial de la Salut. Un tall que se suma al que ja van fer per la Diada de l'Ensenyament del maig de l'any passat i la pedalada del setembre. El seu objectiu és clar, demanen que aquesta infraestructura que separa la ciutat deixi de contaminar. Reactivació Badalona fa una crida a la participació d'una vintena de pimes per assessorar-les i dur a terme una diagnosi sobre les tecnologies facilitadores de la indústria 4.0. L'empresa municipal de promoció econòmica vol acompanyar les petites i mitjanes empreses industrials del municipi en la innovació i la digitalització empresarial i en la transició cap a l'economia circular. I aquest 2024, Badalona disposarà d'un pla d'acció per l'energia sostenible i el clima, un full de ruta que defineixi les accions a seguir per assolir un model energètic 100% renovable el 2050. La transició cap a un marc energètic 100% renovable és necessària davant l'emergència climàtica declarada, però assolir-la des del Departament d'Ecologia Urbana de l'Ajuntament asseguren que caldria acompanyar-la d'accions i inversions adequades. Aquest dimarts ha estat el Dia Mundial de l'Eficiència Energètica. I les farmàcies catalanes ofereixen des d'aquesta mateixa setmana productes menstruals com la copa, calcetes o 2 compreses reutilitzables de tela. Es tracta d'una campanya de la Generalitat de Catalunya sense precedents al món. A la farmàcia Condon del barri de Lloreda, aquests primers dies de campanya són les dones més joves, menors de 30 anys en general, les que s'hi han apropat, sobretot per buscar aquests productes. La periodista i psicòloga Irene Villa, víctima d'un atemptat d'ETA amb 12 anys, parla de com superar els obstacles a la vida al Teatre Margarida Xirgo. Ho fa amb la xerrada Los 8.000 de la vida en el marc del Dia Internacional de la Dona. Autora de 6 llibres, la periodista ha explicat com li va canviar la vida l'accident. I en l'àmbit cultural, el Museu de Badalona prepara una exposició dedicada al pintor d'origen badaloní, Joaquim Torrents Lladó. Serà la primera que es farà a Badalona i anirà acompanyada d'un catàleg elaborat en col·laboració amb la família de l'artista, que es publicarà de cara a la tardor. Joan Torrents Lladó destaca per ser un gran paisatgista i, sobretot, per la seva faceta de retratista. I anem amb els esports, perquè el Joventut aconsegueix el bitllet pels quarts de final de l'Eurocopa després de superar el Ratio Farm Ulm per 79-88 en una eliminatòria que era un sol partit. Els verdinegres es van prendre així la revenja de l'eliminació que van patir en mans dels alemanys fa 2 temporades al Palau Olímpic als quarts de final. Els de Carles Durant jugaran ara als quarts de final contra el París Basketball, el principal favorit del títol i contra qui la penya ja ha perdut 2 cops aquest curs a la lligueta prèvia. I el darrer empat a un gol al camp del Bufalà manté el Lloreda en el lideratge del grup desè de la tercera catalana de futbol, empatat a punts amb el segon classificat, la Guinagüeta B. El conjunt de Lloreda, dirigit per Carlos Cuevas, només ha perdut 2 partits en tot el campionat de Lliga i es manté invicta des del passat mes de novembre de l'any passat. El tècnic espera que l'equip pugui mantenir el pols de ser el primer classificat i poder així ascendir de categoria.
I fora de Badalona és notícia que el món econòmic català insta a canviar el finançament. És la portada de La Vanguardia. Una vintena d'organitzacions reclamen al govern espanyol un model federal o bé un pacte fiscal. També és notícia que la pagesia es fa sentir al ple del Parlament. Representants de 4 entitats han pres la paraula per denunciar que el sector està a la corda fluixa. Ho trobem, entre d'altres, al portal de notícies del 324, que assenyala que el govern s'obre una renda bàsica agrària. També és notícia que s'ha produït el primer cessament pel cas Coldo en un clima de crispació a l'alça. Ho publiquen diferents mitjans. És el secretari general de Ports de l'Estat, Álvaro Sánchez Manzanares, que hauria fet d'enllaç amb l'empresa recomanada per Coldo García, que va vendre mascaretes a l'ens públic del Ministeri de Transports. I en les planes d'internacional, Trump i Biden es preparen per tornar-se a enfrontar després d'arrasar el Super Dimarts. Ho publica el diari Ara, que destaca que la victòria de Haley a Vermont ha estat una de les poques sorpreses de la nit, tot i que queda eclipsada per la pregunta de si retirarà la seva candidatura. Obramat Badalona, amb materials de qualitat professional al millor preu de la zona, us ofereix l'estat del trànsit. Moment, doncs, de donar un cop d'ull a l'estat de les carreteres, com sempre, amb el Servei Català de Trànsit. Marta Carbó, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs les vies més properes a Badalona, destacar que aquest matí hi ha fluïdesa a la C31 en direcció a la plaça de les Glòries. Sí que hi ha un quilòmetre de cua a la B20, a la Pota Nord, entre Santa Coloma i el Nus de la Trinitat. Si heu d'agafar l'autopista AP7, trobareu retencions a la C58, des de Montcada fins a Ripollet, com dèiem, cap a l'autopista AP7, i també destacar que hi ha la P7 i retencions a Barberà en tots els sentits de la marxa. Pel que fa a les rondes, cues habituals en sentit Llobregat, a la ronda litoral des de Sant Adrià fins a la Barceloneta i a la ronda de dalt entre Vall d'Hebron i Sant Gervasi. De moment això és tot, des del Servei Català de Trànsit. Molt bon dia. Si ets multireformista, és possible que no sàpigues on serà la teva pròxima obra. Per això a Obramat oferim més de 20.000 productes per la teva construcció i reforma. Fes la comanda al teu magatzem més proper o a obramat.es i te l'enviem en 24 hores a peu d'obra amb transport per a materials voluminosos o recull en 2 hores a qualsevol magatzem per fer-te el dia més fàcil. Professionals de la construcció i de reforma. Obramat. I anem a veure quina és la situació del transport públic. Transmet Albert Garram, bon dia. Què tal, bon dia? Doncs en aquests moments parlem de normalitat a la xarxa de transport públic de l'àrea metropolitana. Els principals operadors de transport no han informat de cap incidència, així que totes les línies funcionen sense cap alteració destacable i es mantenen freqüències i horaris habituals tant als serveis ferroviaris com de bus. De moment això és tot des del Transmet. Bon dia. I ja tenim també amb nosaltres l'Ingrid Vicent. Quina és la previsió meteorològica per avui? Ingrid, bon dia. Bon dia. Avui temps estable a l'espera dels canvis que començaran a arribar demà dijous en forma de nuvolositat que anirà associada a l'aproximació d'un front atlàntic que serà el que obrirà la porta a noves precipitacions que arribaran entre divendres i dissabte. De moment, avui dimecres ens abraça una falca anticiclònica que facilitarà un temps tranquil. Ara, de bon matí, el dia es lleva amb alguns intervals de núvols baixos que, igual que ahir, afecten de manera més directa part del litoral i prelitoral nord. A Badalona s'observen alguns núvols puntuals, però s'acabaran reduint amb el pas de les hores. Avui tornarà a lluir el sol i, bàsicament, serà una jornada assolellada. També, igual que ahir, al final del migdia, de cara a la tarda, es deixaran veure nuvolades direcció Maresme i Vallès Oriental. Són núvols que afectaran principalment al nord-est de Catalunya. Pel que fa a la temperatura, es manté estable amb lleugeres oscil·lacions. A hores d'ara a Badalona el termòmetre està marcant xifres entre els 8-9 graus. Les més fredes se situen cap a barris propers al sector del Besòs i zona de muntanya. I pel que fa a les màximes, preveiem que quedin situades en valors similars als d'ahir, entorn als 16-17 graus. Demà dijous és quan arribarà nuvolositat més abundant. El cel quedarà força tapat al llarg del dia. Hi haurà poques ullades de sol a l'espera de pluges que, sobretot, es produiran en hores nocturnes i que s'allargaran a la matinada de divendres. Badalona Matí. Les notícies de les 8 a Ràdio Ciutat. Amb Xavi Llauradó a les vies de so, Ràdio Ciutat de Badalona, el Quico Bernal i el Carlos Benavente, a Televisió de Badalona, us parla Susana Soldado. Comencem. Més de la meitat d'habitatges de l'illa de Canigó, de la mateixa promoció de l'esfondrat fa just avui un mes, ja han estat inspeccionats. Música.
Així ho ha afirmat el regidor de Territori, Daniel Gràcia, en una entrevista al Badalona 360. Aquest dimarts s'han apuntalat diferents estances dels blocs 2 i 4 del carrer Llefia i del número 15 del Canigó. A banda, durant el dia d'avui està previst que s'apuntalin alguns habitatges de dos blocs més del carrer Llefia i que s'inspeccioni un edifici d'Ausias Marc. Aquesta primera fase de revisió dels habitatges és el que més urgeix a l'executiu local, ja que assegura que aquests diagnòstics tranquil·litzaran el veïnat. Recordem que el consistori espera rebre'ls durant la primera quinzena de març. Amb tot, Gràcia assegura que, tot i que és massa prematur per treure conclusions, els arquitectes els han comunicat que l'estructura vertical dels pisos inspeccionats fins ara els semblaria en un principi segura. El regidor també ha admès que s'han trobat algunes construccions que s'hauran de retirar en una fase posterior, com modificació dels envans o obres no previstes a les terrasses. Uns treballs que, de moment, està assumint íntegrament l'Ajuntament, però que esperen rebre la col·laboració econòmica per part de la Generalitat. Escoltem el regidor de Territori, Daniel Gràcia. Aquí la Generalitat de Catalunya ha d'estar a l'alçada. Hi ha bona sintonia, però esperem que aquesta bona sintonia es converteixi en fets, no? i amb aquesta ajuda que crec que mereixen els veïns de la ciutat. Durant aquest dimarts s'han apuntalat habitacions de tres blocs de la zona amb puntals aeris, un sistema amb menys intrusió que permetrà no entorpir el dia a dia dels veïns. Les explicacions dels tècnics han tranquil·litzat els afectats. Ho ha explicat la Meritxell Jiménez, que és una veïna del bloc 15. Ens han explicat perfectament i ens han donat una tranquil·litat de per què es feia, com es feia, què buscaven. Per tant, la veritat que és el primer cop en un mes que ens donen certa tranquil·litat. La veritat que sí. Ens han explicat que posaran unes pletines a les cantonades de l'estància on s'ha d'apuntalar i faran una viga, com unes falses vigues a dalt per aguantar el sostre. Cada pis aguantarà el seu propi pes. Gràcia també ha detallat que ara per ara centren tots els esforços a revisar aquest tram de la ciutat, però que posteriorment s'haurà d'obrir el focus a la resta d'edificis de Badalona. Malgrat tot, també hi ha alguns veïns molestos per com s'han fet els treballs als seus domicilis. S'asseguren que els taulons i els puntals els impedeixen viure amb normalitat. També asseguren que els operaris els han deixat nombrosos forats a les parets per on els entra el fred. És l'exemple de la família de Luis Enrique, veí del número 3, que ens ha obert les portes de casa seva perquè diuen que aquestes no són condicions dignes per viure. L'escoltem. Apuntalado comedor, apuntalado las habitaciones. Hay una habitación que no se puede entrar, incluso por poco me caigo al cruzar. Tengo una perra que no puede pasar. Tenían que haber hecho como un pequeño hueco para que pudiera pasar, tampoco han venido. Me han dejado las paredes con dos agujeros grandiosos, que entra mucho frío. Es para curarnos en salud, por si se cae, por si se cae, bueno, pero por si se cae, me habéis dejado a mí la vida, que no puedo hacer vida en mi casa. Asseguren que al mateix edifici hi ha altres pisos amb un màxim de 2 o 3 puntals i que en el seu, que és la quarta planta, en tenen uns 10. També afirmen que no tenen gairebé esquerdes i que ara tenen casa seva destrossada. I en aquest sentit, la Generalitat de Catalunya lliurarà 4 pisos més a l'Ajuntament de Badalona per reallotjar els afectats de Canigó. Aquests s'estan acabant de reformar i se sumaran als 5 que el govern català ja havia facilitat i que des de dilluns ja estan disponibles segons el consistori. La intenció, afirma el govern local, és prioritzar els veïns de l'edifici número 9 del carrer del Canigó, immoble que es va esfondrar ara fa un mes. El seu cas es preveu que s'allargui almenys a mitjà termini. Així ho ha confirmat a la tertúlia del Badalona Matí la quarta tinenta d'alcaldia, Rosa de l'Amor. Aquests 5 primers estan disponibles des d'ahir mateix i estem acabant de fer tots els tràmits administratius per poder otorgar-los als veïns del carrer Canigó número 9, que són els que tenen, no, doncs un termini més a llarg plaç, i el compromís en aquest conveni queda establert que la resta dels altres 4 pisos, segons la Generalitat, s'estan acabant de fer unes reformes pendents i en la primera quinzena del mes de març, doncs, estaran disponibles. Actualment s'està oferint allotjament a 9 famílies que no tenen alternativa habitacional, un total de 19 persones. I precisament els ajuntaments de Badalona i Santa Coloma de Gramenet rebran 1 milió d'euros en subvencions per accions d'assistència als afectats per deficiències en edificis residencials. L'àrea metropolitana de Barcelona, que forma part del gabinet de crisi creat arran de l'esfondrament del bloc del carrer del Canigó de Badalona, és l'ens que ha concedit aquest ajut. Són 2 subvencions directes amb caràcter excepcional per recobrir les despeses d'atenció a les persones en situació d'emergència produïda per l'esfondrament o el desallotjament d'immobles residencials
materials deteriorats. Badalona rebrà 600.000 euros, mentre que Santa Coloma de Gramenet rebrà un ajut de 400.000 euros. Les actuacions que se'n derivin s'hauran d'executar abans del 31 de desembre d'aquest any. Badalona Matí. I a hores d'ara, els Mossos d'Esquadra continuen buscant l'autor del tiroteig d'ahir al migdia a Badalona. Va ser cap a la una del migdia d'aquest dimarts quan un home va ser ferit per diversos trets quan sortia del centre de drogodependència Delta a la plaça Font i Cossó de Dalt la Vila. Això va pensar l'Ajuntament a les seves xarxes socials i ho van confirmar posteriorment els Mossos d'Esquadra. El ferit va ser traslladat a l'hospital mentre que la Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra iniciaven la cerca del responsable que, segons diversos testimonis, hauria fugit pels carrers del voltant de l'església de Santa Maria, concretament pel carrer de la Costa. Agent de la Divisió d'Investigació Criminal dels Mossos d'Esquadra van revisar l'indret on va tenir lloc el tiroteig. Segons ha pogut saber aquesta casa, algunes de les escoles de la zona, com el Nen Jesús de Praga i el Col·legi Cultural, van optar per retenir els alumnes als interiors de les aules per seguretat. Un cop els Mossos d'Esquadra van autoritzar la sortida dels infants aquests, van poder marxar dels centres educatius. El govern local, per la seva banda, ha volgut desvincular els fets al centre de drogodependència, on assegura mai abans havia succeït una cosa similar. Així ho ha explicat l'Eva Guillem, regidora de Recursos Humans de l'Ajuntament de Badalona. Perquè bueno, ha estat un fet que ha succeït fora del centre, quan ja estaven al carrer, no se sap exactament el per què, els motius. La persona pues, que ha estat malferida l'estan atenent i esperem pues, que en breu també tinguem les bones notícies de que tot està bé i està ja tot sota control. Aquest centre porta molts anys a la mateixa ubicació i sí que mai hi ha hagut un incident d'aquesta magnitud, per dir-ho d'alguna manera, o amb aquesta incidència. I precisament per cobrir amb normalitat la seguretat als carrers de Badalona, el sindicat de la Plataforma Sindical Unitària de la Guàrdia Urbana demana a l'executiu local que intervingui perquè reactivin l'oferta d'hores extres al cos. Lamenten que la falta d'aquestes hores ha deixat la Guàrdia Urbana en una situació crítica amb únicament dues patrulles per atendre incidències. El primer tinent d'alcalde, Juan Fernández, ja ha fet una instrucció on demana a la superintendència en cap del cos que ordeni la cobertura de tots els serveis necessaris. Mitjançant una carta adreçada a l'alcalde, la Plataforma Sindical Unitària recorda que el cos policial fa temps que té problemes per cobrir els torns per falta de personal. Segons el sindicat, en l'última dècada s'ha passat d'una plantilla de 300 agents a 240, una reducció que afirmen els ha dut a una situació insostenible. Des de la PSU asseguren que han pogut compensar la manca de personal amb la sol·licitud d'hores extres. Lamenten, però, que des de fa un temps no se n'estiguin oferint, un fet que ha deixat la Guàrdia Urbana sota mínims, amb únicament dues patrulles, diuen, disponibles, ja que les altres dues, segons afirmen, han de romandre fixes controlant els edificis afectats per l'esfondrament del carrer del Canigó. Alfonso Griñán es el portaveu de la PSU. La situación en Guardia Urbana es crítica debido a la falta de efectivos. Hasta hace un tiempo salíamos del paso gracias a la oferta de horas extraordinarias que reforzaban los servicios. Como ya sabéis, desde hace un tiempo no se ofertan horas extraordinarias, lo que sumado a los últimos acontecimientos de la ciudad provoca que la situación se agrave, llegando incluso a no disponer de patrullas para el servicio. El 22 de febrero informamos de esto de manera oficial a través de un comunicado dirigido al superintendente de la Guardia Urbana y le instamos a que reactivara la oferta de horas extras para recuperar cierta normalidad. Tenint en compte la necessitat de garantir el servei ordinari, així com els derivats del sinistre al barri del Raval, el govern local ja ha sol·licitat al superintendent de la Guàrdia Urbana que es cobreixin tots els serveis, incloent-hi aquells que s'hagin de realitzar mitjançant serveis extraordinaris. Passant 3 minuts d'un quart de nou del matí, la plataforma Transformant l'Autopista tornarà a tallar la C31 al seu pas per Badalona diumenge 7 d'abril durant el Dia Mundial de la Salut. Un tall que se suma al que ja van fer per la Diada de l'Ensenyament del maig de l'any passat i de la pedalada al setembre. El seu objectiu és clar. Demanen que aquesta infraestructura que separa la ciutat deixi de contaminar. Ens en dona més detalls la Laia Martínez. Aquest soroll és constant i prové dels cotxes que es desplacen diàriament per l'autopista C31 que divideix la ciutat en dos. Aquesta és la gran denúncia que fa la plataforma Transformem l'Autopista, nascuda a finals de 2021 per buscar una solució a aquesta via. Una infraestructura, insisteixen, que té un impacte negatiu sobre la salut i qualitat de vida de les persones, sobretot d'aquelles que hi viuen més a prop. Així ho constaten els darrers estudis, segons avisa Jordi Bordanove, membre del col·lectiu. Ens diuen que 3.500 persones moren prematurament
anualment a l'àrea metropolitana de Barcelona. Això, en l'àmbit nostre, correspon a unes 300 morts prematures i evidentment, l'afectació de la nostra qualitat de vida. Són morts invisibles, són morts que no quantificaries directament, però que hi són. És per aquesta raó que en el marc del Dia Mundial de la Salut, el 7 d'abril, han preparat un seguit de xerrades. El mateix dia serà quan tallaran l'autopista al seu pas per la nostra ciutat, perquè entitats i ciutadania trepitgin l'asfalt amb una marxa reivindicativa i popular. Aquesta marxa, d'uns 3 quilòmetres, començarà a les 11 del matí des del Parc de Can Bada. Escoltem Jordi Bordanove. Farem com una marxa fins a la sortida dels barris de la Salut i Sant Roc, i en la qual, de la mà també de totes les entitats, de tots els centres educatius, de tots els centres esportius, els hem demanat que conjuntament reivindiquem aquesta transformació d'aquest monstre que malauradament tenim incorporat, que és la C31, a les nostres vides. Per fer-se escoltar, la plataforma presentarà una moció al proper ple de Montgat després de presentar-ne anteriorment a Badalona i Sant Adrià. La Generalitat, diuen, no se'n pot desentendre i estan convençuts que amb les reivindicacions ciutadanes el govern català respondrà. Reactivació Badalona fa una crida a la participació d'una vintena de pimes per assessorar-les i dur a terme una diagnosi sobre les tecnologies facilitadores de la indústria 4.0. L'empresa municipal de promoció econòmica vol acompanyar les petites i mitjanes empreses industrials del municipi en la innovació, la digitalització empresarial i en la transformació cap a l'economia circular. Badalona compta amb 8.300 empreses, un 90% de les quals són micropimes d'entre 1 i 4 treballadors. Del total d'empreses, 300 són industrials i és en aquest teixit empresarial on Badalona Reactivació vol incidir. A motiu dels objectius del programa europeu Next Generation per a la digitalització, l'ENS pretén impulsar la innovació tecnològica als processos productius i de gestió, afavorint les relacions entre les empreses badalonines i els centres tecnològics de referència. Des que es va posar en marxa aquesta iniciativa, 15 empreses s'han acollit a la diagnosi i 8 d'elles han iniciat els processos d'implementació de mesures. N'ha parlat el responsable de programes de promoció de reactivació Badalona, Francesc Torné. Empreses industrials d'entre 10 i 20 treballadors. I realment és on volem incidir i és on estem trobant un nicho d'empreses i de desenvolupament de nous productes al sector industrial a Badalona, que potser no són tan coneguts pel públic, però que realment hi són, i tenim un gruix d'empreses que estan generant doncs, uns llocs de treball. El programa ofereix un circuit de recollida orgànica i d'envasos a les pimes interessades, a més dels anàlisis de residus i la gestió de l'energia. Eines s'expliquen per assessorar-les i donar recursos a les petites i mitjanes empreses perquè siguin més ecològiques i sostenibles. En els darrers 2 anys, Reactivació Badalona ha assessorat més de 50 empreses, de les quals 47 han analitzat les seves factures per millorar l'eficiència energètica. Ho ha explicat la tècnica d'economia circular de Reactivació Badalona, l'Estefania Fernández. Millorar les condicions de contractació elèctrica de les empreses i això va anar derivant també en altres serveis com les diagnosis en estalvi d'eficiència energètica per poder ajudar a les empreses a que puguin reduir els seus consums. També fem assessoraments en simbiosis industrial, en aspectes d'economia circular, com en formes d'aprofitament d'aquests residus amb altres empreses. És a dir, hi ha formes de valoritzar-lo i d'aprofitar-lo com a matèria prima per a altres empreses. Les empreses industrials interessades en participar de la diagnosi i rebre aquest assessorament i recursos pot posar-se en contacte amb Reactivació Badalona. I aquest 2024 Badalona disposarà del Pla d'Acció per l'Energia Sostenible i el Clima, un pla que serà el full de ruta que ha de definir quines accions s'han de seguir en diferents àmbits per assolir un model energètic 100% renovable al 2050. Així ho ha explicat el Badalona Matí des del Departament d'Ecologia Urbana de l'Ajuntament de Badalona. La transició cap a un marc energètic 100% renovable previst per d'aquí a 26 anys és necessària davant l'energia climàtica declarada, l'emergència climàtica declarada. Però per assolir-la, asseguren des del Departament d'Ecologia Urbana de l'Ajuntament, caldria acompanyar-la d'accions i inversions adequades. Escoltem Antoni Ballester, tècnic d'aquest departament. Si es prenguessin les polítiques adequades, es podria arribar. Requereix una inversió forta en renovables i una voluntat de fer-ho.
Afegeix que hi ha 14 edificis municipals que disposen d'instal·lacions fotovoltaiques que generen 900 megawatts l'any, l'equivalent al consum de 300 habitatges mitjans. Això suposa al voltant d'uns 600.000 euros d'estalvi a l'any. Des de l'Ajuntament expliquen que hi ha diversos projectes previstos. Nosaltres, com a tècnics, ja tenim diversos projectes preparats per l'ampliació de les instal·lacions fotovoltaiques, i ara, clar, això dependrà una mica dels recursos econòmics que ens dediquin a nosaltres perquè nosaltres ho podem portar a terme. L'Ajuntament ofereix als ciutadans una bonificació sobre l'IBI per la implantació d'energies renovables i un servei d'assessorament energètic gratuït amb cita prèvia. Pel que fa a l'estalvi d'aigua, Badalona té 9 estacions d'extracció freàtica, el que suposa un estalvi de més de 86.000 metres cúbics l'any d'aigua potable. Des del Departament d'Ecologia Urbana constaten també que s'ha de millorar la xarxa de carrils bici de la ciutat i poder-la connectar amb Barcelona. Badalona Matí, el repàs informatiu de primera hora. Més temes. La copa, la calça menstrual o dues compreses reutilitzables de tela són els tres productes d'higiene menstrual que des d'aquesta setmana distribueixen de manera gratuïta més de 3.200 farmàcies del territori català. Fins al 2025 es poden adquirir, així que no cal tenir pressa. Es tracta d'una campanya de la Generalitat de Catalunya sense precedents al món. A la farmàcia Condon del barri de Lloreda, aquests primers dies de campanya són les dones més joves, menors de 30 anys en general, les que s'hi han apropat sobretot per buscar aquests productes. Les calces de cotó i reforçades per recollir el fluix i la copa menstrual, un recipient flexible que s'introdueix a la vagina, són els més sol·licitats. A banda de distribuir-los, els farmacèutics fan una tasca informativa, pedagògica i que trenca tabús sobre la regla i els productes d'higiene femenina. Ariadna Condon és farmacèutica. Dubtes més habituals. La copa me la podré posar? No? A mi això no em cap, a mi se'm caurà, com es posa... I la calceta d'això segur que m'aguantarà, no? El meu flux, a veure si tacaré o no. Jo sempre dic que també quan es comenci a provar una copa, calma, poder la primera vegada no t'ho poses bé, ni la segona ni la tercera, i necessites dos cicles fins que t'ho col·loques correctament. La campanya també persegueix fer front a la pobresa menstrual, generar estalvi i tenir cura del planeta. Per obtenir-ne els productes cal entrar a l'aplicació de La Meva Salut. A la part de baix apareix el nom de la campanya, La Meva Regla, Les Meves Regles. Clicant-hi, s'accedeix al codi QR que cal presentar a la farmàcia. És el que ha fet la Míria Macho, una de les 2,5 milions de persones que poden fer-ho. He venido a adquirir los productos menstruales para mí y para la niña. Y bueno, y a informarme un poquito sobre todo de cara a ella, que tenía varias dudas, que si le iba a aguantar todo el flujo y bueno, finalmente me decido por la copa y una braguita menstrual. Y creo que de cara sobre todo a ellas habría que dar más visibilidad, a que no haya ningún tabú en el tema ni de reglas ni de en estos productos. La campanya s'adreça a dones d'entre 10 i 60 anys. El codi QR per obtenir un dels productes per a la contenció de la regla no caduca fins l'any vinent. I avui, 6 de març, es compleixen 4 anys de la primera mort que es va saldar a la Covid-19 a Catalunya. Salut informava que es tractava d'una dona amb patologia prèvia que va donar positiu en coronavirus i va acabar morint a l'Hospital Germans Trias i Pujol. L'arribada de la pandèmia al territori català es va detectar el 25 de febrer de 2020. Un any després s'havien registrat més de 20.000 defuncions. En fent un recordatori amb la Laia Martínez. La Rosalia, de 87 anys, va ser la primera víctima mortal a Catalunya. La dona havia ingressat a urgències de Can Rutí amb un quadre greu de febre i insuficiència respiratòria. Moriria l'endemà. Així mateix ho va anunciar la cap del Servei d'Urgències de l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona, la doctora Anna Carreras, el mateix divendres a la nit en roda de premsa al Departament de Salut. Vam fer el despistatge de la clínica respiratòria amb quadres greus i dintre d'ells, ara i fa, hi tenim el test del coronavirus i va sortir positiu. L'evolució de la malalta no ha sigut
bona i avui exactament a un quart de quatre doncs s'ha mort. El 18 de març es coneixia la primera víctima mortal per coronavirus a l'Hospital Esperit Sant de Santa Coloma de Gramenet. En aquest cas es va tractar d'un home colomenc de 63 anys. Ell se sumava a les més de 600 morts que van perdre la vida a l'estat espanyol fins aquell dia. Han passat 4 anys i la situació actual és totalment diferent de la que es va viure durant els primers anys de la pandèmia. De fet, el juliol de l'any passat es declarava la finalització de la situació de crisi sanitària ocasionada per la Covid-19. La periodista i psicòloga Irene Villa, víctima d'un atemptat d'ETA amb 12 anys, ha parlat de com superar els obstacles de la vida. Té altra Margarida Xirgú de Badalona. Ho ha fet amb la xerrada Los 8000 de la vida en el marc del Dia Internacional de la Dona, que se celebrarà el proper 8 de març. Villa va patir un accident amb 12 anys en el qual va perdre les dues cames i diversos dits de les mans. Una bomba posada per ETA va esclatar el cotxe amb la seva mare i ella dins. Autora de 6 llibres, la periodista ha explicat com li va canviar la vida l'accident. Lluny d'enfonsar-se, Villa va treure tota la força de voluntat del món per tornar a començar la seva vida des de zero. La madrilenya ha assegurat que la vida ens porta canvis inesperats que ens obliguen a passar mals moments, però que el principal obstacle són les nostres pors i inseguretat a l'hora d'afrontar-los. Escoltem a Irene Villa. De recordar lo que significa la resiliencia, que es algo inherente del ser humano. Yo creo que todos somos resilientes, en especial los niños, que siempre les protegemos y decimos que no se caiga, no, al revés, que se caiga. Porque ahí es cuando aprendes a ser resiliente, a levantarte una y mil veces, y no importa las veces que te caigas, sino las que te levantas. Yo creo que la vida premia a quien es valiente, a quien sale de la cama, a quien se va a una terapia o utilizas cualquier cosa para avanzar, lo bueno, lo malo. L'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, ha aprofitat per fer-li entrega d'una estatueta commemorativa de la ciutat a Irene Villa. Destaquem altres temes en format més breu. En el marc del Dia Internacional de les Dones, la Generalitat decreta serveis mínims de fins al 85% en els serveis essencials de cara a la vaga del 8M convocada pel sindicat CGT, IAC i la Intersindical. L'aturada afecta les plantilles de l'administració pública i de la iniciativa privada. Pel que fa als transports públics, ferroviaris i per carretera, s'ha dictaminat que es presti un 85% del servei. En el cas de les empreses de seguretat privada, es decreta un ventall que va del 60 al 80% del personal en funció del tipus d'activitat. Quant a les ràdios i televisions públiques, la Generalitat determina uns serveis mínims del 50% i en altres apartats, com les farmàcies de guàrdia, es decreta el manteniment del servei. 6 persones han estat traslladades aquest dimarts a la nit a l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona per intoxicació per monòxid de carboni. Els afectats han estat lleus, són 2 dones i 4 menors que han estat atesos prèviament per diverses unitats al Servei d'Emergències Mèdiques. Bombers va rebre l'avís a 8:45 del vespre i va participar en l'actuació per ventilar l'habitatge on es va produir l'incident, ubicat a la carretera de Santa Coloma número 2 del barri de Sant Mori de Llefià. Els Mossos d'Esquadra detenen a Girona un home de 41 anys que 5 dies abans havia comès un robatori amb violència a Badalona. Els fets es remunten al 26 de febrer, cap a 2:45 del migdia, quan el detingut va colpejar la víctima dins del seu domicili i va fugir després de robar-li la cartera. La detenció ha estat possible 5 dies després gràcies a una parella que es va presentar a la comissaria dels Mossos de Vistalegre a Girona perquè tenia la sensació que un home els estava perseguint pel carrer. Els agents van identificar el sospitós, qui assegurava que havia sortit a córrer tot i vestir en pijama, i van descobrir que duia a sobre la cartera de la víctima que havia atacat a Badalona. Davant d'aquests indicis, els Mossos d'Esquadra van detenir l'home com a presumpte autor d'un robatori amb violència i intimidació a més dels delictes de lesions, danys i violació del domicili. El sospitós ha passat aquest dimarts a disposició del jutge de guàrdia de Girona. El Museu de Badalona està preparant una exposició dedicada al pintor d'origen badaloní Joaquim Torrents Lladó. Aquesta mostra sobre l'artista serà la primera que es farà a Badalona i anirà acompanyada d'un catàleg elaborat en col·laboració amb la família de l'artista i es publicarà de cara a la tardor. Ens amplia aquesta informació el Martí Vinyes.
Joaquim Torrents Lladó destaca per ser un gran paisatgista i, sobretot, per la seva faceta retratista. La directora del museu, Margarida Abres, ens explica per què el seu estil era tan especial. La característica que té és que sap fer compatible la semblança, que hi és sempre, perquè és claríssima, però alhora li dona un toc de glamour. Això també se n'ha de saber. Ell no pinta la lletgesa. Evidentment, ja no és que tothom que ell pinti sigui guapo, no veus que tothom, però veus que sí que tots els hi busca, els hi fa aflorar aquella part que tenen. Doncs ja dic, jo no tan sols de bellesa, sinó això de glamour, d'especial, aquella brillantor a l'ull, no sé, aquelles coses que fan que el retrat tingui un punt d'especial. El pintor va estudiar Belles Arts en un moment en què l'estil que predominava era l'abstracció. Així i tot, segons Margarida Abres, l'artista va decidir ser valent i dedicar-se a la pintura figurativa. En el seu catàleg de retrats hi figuren personalitats com el rei Joan Carles, Josep Tarradellas, Carolina de Mònaco o Álvaro Thyssen. Malgrat tot, Torrents Lladó va estar a punt de dedicar-se a una altra disciplina artística que desenvolupava en una de les entitats més reconegudes de la ciutat. Tornem a escoltar la directora del museu. Ell sí que va tenir una crisi, que va estar a punt de no dedicar-se a pintar, perquè va estar a punt de dedicar-se a l'escenografia, que ja té a veure, perquè ell feia d'escenògraf al Círcul Catòlic, i va veure que aquí podia tenir un canvi professional, però al final es va quedar a la pintura. I aquí a Badalona, clar, ell se'n va anar, perquè després va instal·lar a Palma de Mallorca, i evidentment que tenia lligams i que la gent del Círcul el recorda perfectament. Des del museu, volen ampliar al màxim el coneixement de la producció de Joaquim Torrents Lladó i és per això que demanen que si algú té alguna obra al pintor, es posi en contacte amb ells per tal d'aprofundir en la seva trajectòria. Badalona Matí, esports. El Joventut ha aconseguit el bitllet per quarts de finals de l'Eurocopa després de superar el de Diofar 1-79-88 en una eliminatòria que era a un sol partit. Els verdinegres es van prendre així la revenja de l'eliminació que van patir en mans dels alemanys fa dues temporades al Palau Olímpic als quarts de final. Els de Carles Durant ara s'hi jugaran als quarts de final contra el París Basketball, el principal favorit del títol, i contra qui la penya ja ha perdut dos cops aquest curs a la lligueta prèvia. Un duel on hi ha molts comptes pendents perquè en els dos duels anteriors hi ha hagut picabaralles. La penya assoleix, doncs, passar ronda gràcies a una primera part perfecta ahir a Ulm, on el Joventut guanyava de 19 punts abans del descans. Escoltem el tècnic, Carles Durant. És un partit a vida o mort i, per tant, ells han pujat al nivell i han demostrat que és un molt bon equip, però sí que és veritat que en general hem fet un molt bon partit i els nostres primers 20 minuts han sigut d'una excel·lència en moltes coses. Havíem preparat molt bé el partit i aprofito també per felicitar els meus entrenadors ajudants que han fet una feina extraordinària. Un dia més, l'estrella del maig va ser Andrés Feliz, que va acabar amb 28 punts i va establir el seu rècord de valoració amb 36. Feliz avisava del nivell que hi haurà en els quarts contra el París Basketball. Que es playoff o solo un partido fuera de casa, no va a ser fácil. Yo creo que eso es la mentalidad. Obviamente hay que estar concentrado todo el partido y eso es lo que hemos hecho durante los 40 minutos, estar concentrado. Han habido momentos, obviamente, ellos tienen mucho talento también y hay que dar muchos créditos que se volvieron al partido y yo creo que eso también hay que respetarlo. El partit dels quarts de final es jugaran a partit únic dijous de la setmana vinent a 9:15 del vespre en el nou pavelló francès a l'Adidas Arena, amb capacitat per 8.000 espectadors. I en futbol, el darrer empat a un gol al camp del Bufalà manté el Lloreda en el lideratge del grup desè de la tercera catalana de futbol, tot i que de moment es troba empatat a punts amb el segon classificat, la Guinagüeta B. Cal recordar que només un conjunt, el primer, serà qui pugi directament de categoria a segona catalana. El conjunt del Lloreda, dirigit per Carlos Cuevas, només ha perdut dos partits en tot el campionat de Lliga i es manté invicta des del passat mes de novembre de l'any passat. El tècnic espera que l'equip pugui mantenir el pols de ser el primer classificat en els 10 partits que resten per acabar el campionat. Escoltem Carlos Cuevas. Des de novembre, des del camp de l'Arenys, i hem fet algun empat que, bueno, la setmana passada amb 9 empatem a l'últim minut, avui hem empatat aquí a un camp molt complicat per nosaltres, i al final anar sumant punts d'aquesta lliga és molt important, no perdre, sobretot, i ara seguim amb el liderat i queden 10 partits i ara sí que ja ens juguem tot. El pròxim compromís de Lloreda serà diumenge a partir de 12:45 al seu estadi municipal contra el Deportivo Paraguay. Sara Nicolás, bon dia. Bon dia.
Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Anem a repassar quines són les notícies que recullen els mitjans generalistes. Comencem per sempre amb la imatge del dia que has trobat. La imatge d'avui és la portada del diari Ara, que destaca la compareixença d'ahir de Francina Armengol, la presidenta del Congrés dels Diputats i expresidenta Balear. A les imatges es pot veure com Armengol parla des d'un extrem d'una taula rodona de fusta, mentre a l'altra banda hi ha desenes i desenes de periodistes amb mitjans gràfics o bé professionals transcrivint les seves declaracions. Recordem que l'actual presidenta del Congrés va compareixer ahir després de les acusacions del Partit Popular envers la trama de les mascaretes al cas Koldo a Balears. Anem a veure què és notícia fora de Badalona. Comencem per Catalunya. La Generalitat que reclama a l'Estat 5.000 milions d'euros per les inversions que no ha executat a Catalunya. Del diari Ara, concretament el Consell Executiu de la Generalitat ha aprovat reclamar a l'Estat mesures concretes per revertir el dèficit permanent d'inversions a Catalunya. El govern de Pere Aragonès demanarà les explicacions pertinents per detallar quins han estat els impediments que no li han permès dur a terme les inversions previstes als pressupostos estatals, segons un comunicat. A més, la Generalitat requerirà a l'administració central que acceleri els encàrrecs de gestió de les inversions de l'Estat a la Generalitat per assegurar-ne l'execució, tal com van convenir el PSOE i Esquerra Republicana de Catalunya en l'últim pacte d'investidura. Segons aquest acord, el govern espanyol transferirà diners addicionals a la Generalitat perquè sigui l'administració catalana qui gestioni la licitació i construcció d'algunes infraestructures a Catalunya. I també és notícia que la pagesia s'ha fet sentir al ple aquest dimarts, al ple del Parlament, i el govern ha obert una renda bàsica agrària. Del 324 a l'hemicicle han pres la paraula representants de quatre entitats que han assegurat que estan a la corda fluixa i han demanat que se'ls torni a reconèixer com una activitat essencial, a més de reiterar la necessitat de reduir la burocràcia i assegurar que no se'ls pot criminalitzar per l'ús de l'aigua, tot i la sequera. Al seu torn, el govern ha insistit que l'accés de burocràcia depèn sobretot d'Europa i el Ministeri, però ha obert la porta a una renda agrària bàsica o la creació d'una assegurança catalana. Coincidint amb el ple, uns 200 pagesos s'han concentrat a les portes de la cambra catalana. A la sortida, la portaveu de Plataforma Pagesa, Imma Puig-Corbé, ha demanat als polítics que vegin més enllà de les mostres de bona voluntat. També és notícia aquesta, la recull al portal web de Ràdio Televisió Espanyola, que els comuns presenten una esmena a la totalitat dels pressupostos. Del portal de Ràdio Televisió Espanyola, els comuns no es mouen i tensen encara més la corda en la negativa a aprovar els comptes si no hi ha una rectificació sobre el Hard Rock en els pròxims 7 dies. El grup parlamentari d'En Comú Podem ha presentat una esmena a la totalitat dels comptes pactats entre el govern i el PSC. Però el govern es planta i assegura que no hi ha marge per canviar res sobre el macroprojecte. El macroprojecte del Camp de Tarragona s'ha convertit en un escull pràcticament insalvable d'unes negociacions que només es podrien desencallar, segons la líder dels Morats, Jessica Albiach, si el govern es compromet a no aprovar el pla director urbanístic del macrocasino. Hi ha marge fins dimecres vinent perquè la retirin. A Espanya, el jutge del Tsunami investigarà ara la presència d'espies russos a Catalunya entre el 2014 i el 2019. En una interlocutòria, el jutge demana a la Policia Nacional que indagui sobre la presència d'espies russos a Catalunya entre el 2014 i el 2019. Ho fa a petició de 2 policies ferits durant les mobilitzacions d'Urquinaona contra la sentència del procés, que són presents a la causa de terrorisme com a acusació particular. Que ara García Castellón emeti aquesta nova resolució implica 2 coses. La primera, que a la causa del Tsunami per terrorisme també s'hi sumen ara les suposades vinculacions amb Rússia. I la segona, que qualsevol vincle dels investigats amb tercers països indica que, com a Volkhov, també plani l'escenari que s'incorpori a la causa al delicte d'alta traïció. També és notícia, abans ho comentàvem en la imatge del dia, aquesta compareixença de la presidenta del Congrés dels Diputats, Francina Armengol, que ha acusat el PP, diu: "No deixaré que embrutin el meu nom amb la corrupció". En una compareixença aquest dimarts al Congrés dels Diputats, Armengol ha explicat que va entrar en política per combatre la corrupció i ha acusat el Partit Popular de saltar-se totes les fronteres i les línies vermelles possibles, en aquest cas, que ja s'investiga a la Fiscalia Europea. Francina Armengol ha insistit que ni ella ni ningú del seu govern estan investigats en el cas, ni apareixen al sumari, i ha insistit a reclamar als populars que deixin d'enfangar la política. Armengol ha detallat que en 3 mesos van invertir 40 milions d'euros en material sanitari i que tot es va comprar legalment, en contractes ben fets i amb l'aval dels interventors i sempre seguint els criteris dels tècnics. I també és notícia que una preocupació per la detecció d'hepatitis A en unes maduixes procedents del Marroc. Ens ho avança a RAC1. L'Associació Valenciana d'Agricultors demana mesures
mesures urgents al govern espanyol i a la Unió Europea davant una notificació de Rapid Alert System Feed and Food que alerta de la presència d'hepatitis A en maduixes del Marroc. Es va detectar en un punt d'entrada a l'estat espanyol. La notificació del portal adverteix que el risc és seriós i, segons el comunicat d'aquesta associació, suposa un perill per a la salut pública i adverteix que pot haver aparegut a l'aliment per regar les explotacions amb aigües fecals. Davant d'aquesta nova alerta sanitària, l'organització ha enviat una carta al ministre d'Agricultura, Lluís Planas, per sol·licitar-li que de manera urgent demani explicacions al govern del Marroc i concreti quines mesures pensa emprendre per evitar que aquest tipus de situacions tornin a passar. I obrim plana internacional per saber què és notícia al món. L'ONU, que veu evidències de violència sexual en els atacs comesos per Hamas a Israel. Del portal del 324, la violència contra les dones és també una arma de guerra. Les Nacions Unides asseguren que hi ha motius raonables per creure que durant l'atac de Hamas a Israel, el 7 d'octubre, hi va haver violència sexual fins i tot contra cadàvers de dones. Així ho afirma un informe que ha liderat la representant de l'ONU especialitzada en aquesta qüestió, Pramila Patel, després de visitar Israel i Cisjordània durant dues setmanes al febrer. La missió de l'ONU, que no tenia caràcter investigador, sinó de recollida, anàlisi i verificació d'al·legacions, va fer 33 reunions amb institucions nacionals israelianes, incloses les forces de seguretat. També va entrevistar de manera confidencial 34 persones, incloent-hi supervivents i testimonis dels atacs del 7 d'octubre, i va revisar unes 5.000 fotografies i 50 hores d'enregistrament dels atacs. També és notícia que la Unió Europea estudia permetre la recerca de pederàstia als missatges privats. Aquesta la recollim del periòdico. La Unió Europea vol aprovar una llei que permeti escanejar els missatges privats de tots els seus ciutadans a la recerca de continguts que suposin abús sexual infantil. Després de mesos de polèmica i denúncies, el Parlament Europeu va decidir a finals d'octubre excloure de la proposta el rastreig de les telecomunicacions. No obstant, un document filtrat revela que els estats membres pretenen impulsar una mesura que, segons denunciant els crítics, podria suposar el final de la privacitat al continent. Sense fer gaire soroll, la presidència belga al Consell de la Unió Europea ha presentat als seus socis una proposta perquè les ordres de detenció de contingut pederasta siguin més específiques i proporcionals. I el diari Ara publica que l'Àrtic es quedarà sense gel tot el setembre entre els anys 2035 i 2067. Fa temps que es preveu que l'Àrtic es quedarà sense gel a l'estiu. El dubte era a partir de quan passaria. Ara, un nou estudi publicat a Nature Reviews Earth and Environment anticipa que serà entre el 2035 i 2067. En aquest període serà quan la massa de gel que cobreix el Pol Nord es desfarà completament al mes de setembre, quan acostuma a arribar sempre al seu pic més baix per tornar-se a formar de cara a l'hivern. L'estudi prediu que el primer estiu que l'Àrtic es quedarà sense gel serà en aquesta mateixa dècada, però seria un fenomen puntual. En canvi, a partir de l'interval 2035-2067 ja tindria lloc com a fenomen anual. Les xifres del dia. I d'entre totes aquestes notícies, quina xifra destaquem? Destaquem les més de 200.000 dones que ja s'han descarregat el codi QR que cal per recollir els productes menstruals de franc. El govern ha fet balanç dels dos primers dies de gratuïtat de les compreses de roba, la copa menstrual o les calces, que han estat el producte estrella. I si ens fixem en la butxaca, quin és el preu de la llum? L'hora més cara s'ha avançat una hora i serà entre les 7 i les 8 d'aquest vespre. L'hora més barata serà aquest migdia entre les 4 i les 3 de la tarda i des de les 2 fins a les 5 de la tarda tindrem un tram econòmic. Anem a repassar què s'ha publicat en les xarxes socials. Què tenim? Doncs, evidentment, un dels temes principals a les xarxes socials ha estat el tiroteig que va tenir lloc ahir davant del Centre Delta, al barri de Dalt la Vila, a Badalona. I, precisament, comencem per una piulada de l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, que ha portat molta cua entre l'oposició, perquè Xavier García Albiol deia, aquestes eren les seves paraules, hoy un hombre ha disparado un toxicómano cuando salía de un centro de drogodependencia en Badalona, sin poder dar más detalles por prudencia. Estoy convencido de que el pistolero será detenido próximamente.
Precisament és una paraula de la primera frase que, de la seva piulada, la paraula toxicòmano, la que ha provocat doncs, certa indignació entre els partits de l'oposició. Comencem pels socialistes perquè hi ha dues piulades d'aquest grup municipal. Comencem per Cristian Carneado, que el regidor socialista deia, feia quatre punts. Deia deshumanitzar la víctima para reducir la gravedad del asunto. No es un toxicómano, es una persona que le han disparado en la puerta de un servicio municipal de Badalona. Ni unas palabras de pronta recuperación a la víctima y, per últim, deia esto no es badalonisme ni es nada. I recriminava així doncs, aquesta paraula que havia fet servir l'alcalde al seu perfil de Twitter. Per la seva venda, Fernando Carrera, 6 hores després del tiroteig afirmava: Xavier García Albiol ha fet una piulada sobre els fets amb un to inadmissible, culpant a la víctima. Espera una ràpida recuperació del ferit, cosa que tampoc ha fet l'alcalde del badalonisme i que l'autor dels fets quedi detingut aviat. Recordem per això que aquest home que hauria disparat uns diversos trets contra aquesta persona que està ferida no hauria estat detingut. Sí, encara està en cerca dels Mossos d'Esquadra. Encara la investigació està oberta i aquesta persona encara està en cerca i captura. Canviem de grup municipal perquè Àlex Montornès també ha fet una piulada en referència a aquest missatge de García Albiol. Deia que les drogodependències són molt dures per qui les pateix i per les famílies. Que l'alcalde de Badalona les estigmatitzi diu molt poc de la seva humanitat. Desitgem una ràpida recuperació de la víctima i que la justícia castigui a l'agressor. Pel badalonisme hi ha veïns de primera i de segona, afirmava. També des de Badalona en Comú Podem, Aida Llaurador, la seva presidenta del grup municipal, assegurava que l'alcalde parlant d'un toxicòman i d'un postuler a Badalona. Toxicòman, deia, paraula despectiva que està en desús, l'utilitza per la víctima. Pistoler, argot més propi del Far West. L'utilitza per l'agressor a qui, per cert, la policia no ha localitzat. I deia que aquest missatge era impresentable. Canviem ara de qüestió. Què més temes tenim a les xarxes? Doncs canviem de qüestió i també canviem de ciutat, perquè resulta que ahir al vespre l'alcaldessa de Santa Coloma de Sant Adrià de Besòs, Filo Cañete, feia una piulada dient que donava tot el suport de la policia en local, Mossos i Forces d'Ordre Públic per l'actuació conjunta d'aquesta nit al barri de la Mina. Agraïm la vocació i la professionalitat dels nostres agents en la defensa de la convivència i del respecte a l'espai públic comú. Com a alcaldessa de Sant Adrià de Besòs estic determinada a garantir la convivència a tots els nostres barris. Feia aquesta piulada però no feia referència exactament als fets que havien succeït a Sant Adrià de Besòs, en concret al barri de la Mina. Doncs bé, des de Metròpoli han fet una notícia dient que hi ha hagut una batalla campal a la Mina a Sant Adrià de Besòs entre veïns i Mossos d'Esquadra, també involucrats doncs, la policia local. Així que interpretem que aquesta piulada de Filo Cañete podria tenir doncs, alguna relació amb aquesta notícia que publica el diari Metròpoli, que diu que una grua va intentar endur-se un cotxe a la Rambla Camarón i que llavors va començar doncs, tota aquesta batalla campal. Una batalla campal que ha acabat amb diversos detinguts, segons Metròpoli. Quins més temes tenim? Doncs seguim durant aquesta setmana. Imagino que anirem veient moltes piulades sobre el tema del Dia Internacional de la Dona, que és aquest divendres 8 de març. I en concret tenim doncs, una piulada de la Fundació Salut Alta que ens convida a sumar-nos a la celebració i reivindicació del Dia Internacional de les Dones amb diferents iniciatives i accions comunitàries. En concret, ells ens conviden a divendres a les 11 del matí a sumar-nos a la marxa cap a la plaça de la Dona que tindrà lloc al matí. Recordem que la manifestació tindrà lloc a la tarda, però suposo doncs, que moltes entitats i moltes altres grups, sí, de la ciutat, grups de la ciutat voldran organitzar doncs, diverses també marxes blaves liles. Durant tot blaves el dia, amb nosaltres. Marxes liles a la ciutat doncs, també pel matí perquè tothom s'hi pugui sumar, tant si treballa a la tarda o al matí o quan sigui que té lliure. Sí, també des de l'AFA o l'Anglada... Són diverses les opcions que hi ha a la ciutat, digues. Tenim una nova convocatòria perquè s'hi sumaran a la manifestació del Dia de la Dona que tindrà lloc a la tarda, recordem que és a les 6 de la tarda, però en concret ens conviden també que a 4:45 de la tarda s'iniciarà la porta infantil de Lola Anglada, una marxa en bus que anirà fins a la plaça dels Països Catalans, que és precisament on comença aquesta manifestació unitària Badalona feminista. En concret, ens convoquen a les 5 de la tarda a la plaça dels Països Catalans perquè tindrà lloc un berenar del bloc de l'educació feminista amb Fampas Badalona. Després ja, doncs, recordem que a les 6 començarà aquesta manifestació unitària que anirà fins a la plaça de la Dona, on acostuma a acabar aquesta manifestació. Sí, de fet, és una iniciativa de les Fampas de convocar aquesta mena de berenar on convoquen a les famílies i als
seus fills i filles a poder-se sumar en aquesta manifestació, i ho fan a través d'un berenar per després poder-se unir a aquesta marxa unitària. I ja per últim tenim un altre tema a Badalona. Ho hem parlat a l'informatiu, però és que la penya no ha volgut deixar-se cap actuació d'Andrés Feliz del partit d'ahir, i ha publicat un vídeo d'uns, no arriba als 3 minuts, dels highlights del partit d'ahir, dels 28 punts, que és el rècord personal, i el 36 correcte, de valoració que va rebre Andrés Feliz al partit de la penya. Doncs qui vulgui recollir, qui no va poder veure el partit i vulgui recollir una miqueta la gran actuació de Feliz pot fer-ho a través del perfil de la penya. Anem a la proposta cultural? Anem. Què no et pots perdre? Què no ens podem perdre avui? Doncs no ens podem perdre el concert de l'artista Elane a la Sala Apolo aquesta nit. Serà a 9:45, a les 21:30, i les entrades estan a 12 euros. Després del concert, recordeu que teniu la Festa a la Breix a la Sala Apolo. Amb aquesta proposta de la Sala Apolo d'avui a 9:45 de Elane, tanquem aquest repàs de premsa. Moltes gràcies, Sara, demà més. Fins demà. Letras en mi cabeza como no lo hace ninguno. Acumulo traumas, ya solo me queda uno. Me lo sana el hip hop, ya si me lo curo. Badalona Matí. Som aquí. Avui, 6 de març, celebrem Sant Oleguer. El sant del dia amb Joan Baltar. Sant Oleguer va ser un sant del segle XII. N'era fill d'una família noble a Barcelona i tenia molta influència com a bisbe de la ciutat. Per aquest motiu, en va ser nombrat protector. Les seves restes reposen a la capella del Sant Crist de Lepant a la Catedral de Barcelona. Feliciteu els Oleguer que conegueu. I a aquesta hora del matí, 8 i gairebé 57 minuts, com és habitual, donem un cop d'ull també als continguts del dia. Sílvia Llamas, què tal? Hola, bon dia, Núria. Doncs nosaltres avui començarem el programa parlant de les addiccions a les pantalles. Just després, la setmana després de que hagi passat el Mobile World Congress, aquesta fira de tecnologia mòbil que rellevant a nivell internacional, nosaltres parlarem amb Projecte Home i també amb Saupam sobre això, sobre l'addicció a les pantalles, i és que un de cada cinc joves que atenen a Projecte Home és addicte a les xarxes, videojocs o apostes en línia. Veurem com veuen la situació. També avui, a l'entrevista del Mirador, aquesta entrevista en profunditat que fem, tindrem l'oportunitat de parlar amb la Irene López. Ella és vitrallera de Badalona i acaba de rebre el diploma de mestra artesana de l'ofici de vitrallera per part de la Generalitat de Catalunya. Parlarem amb ella d'aquest ofici i de la seva trajectòria professional. I també a l'entrevista cultural entrevistarem a l'Ismael Dueñas, músic badaloní, perquè aquests dies està a la Sala Dau al Sec a Barcelona amb el seu espectacle on ha fet la direcció musical Lo Camp dels Mesos. Ho ha fet juntament amb la companyia La Tremenda i es podrà veure fins al 10 de març a Barcelona. Doncs moltíssimes gràcies, Sílvia, per aquest repàs del Badalona Matí, que arribarà després de la tertúlia d'actualitat. Avui ens acompanyarà en Francesc Ribot, en José Manuel López, la Maria José Tarancón i també la Rosa Trenado. I a partir doncs, ja de les 10 us oferirem tots aquests continguts de què parlava la Sílvia. Moment ara també de repassar doncs, què serà notícia avui a nivell esportiu amb l'Albert Guerra. Molt bon dia, el 5 contra 5, que hi trobem avui. Molt bon dia, doncs aquesta setmana tenim un 5 contra 5 ben farcidet amb fins a 7 cròniques.
Començarem repassant la victòria de la penya Lliga Challenge contra el Canoe madrileny, amb un partit còmode per l'equip verd i negre. Després, a la Supercopa, mal l'enfrontament del Círcul contra el Lloret, que va caure a la Plana, a més, amb molta diferència. A Copa Catalunya, un superderbi Minguella Maristes de Mar, a Casagemes amb victòria pels maristes, que han guanyat els tres partits que han jugat contra la Minguella. Doble ració de partits a la Primera Catalana femenina, amb un penya B Manresa B, amb victòria de l'equip verd i negre, que es col·loca a segon, i Llefià Vall d'en Bas, amb derrota per la Llefi. A Primera masculina, un altre derbi, Sant Andreu de Natzaret, Llefià, amb victòria a l'equip de Vinyes. I per últim, però no menys important, també a Oceas Marc, Sant Andreu, Minguella B, a Tercera femenina, amb victòria pel Sant. I moment ara també de saber què serà notícia i en què treballaran avui els companys informatius. Emma Teixidor, molt bon dia. Molt bon dia. Doncs seguirem l'actualitat. Sobretot estarem pendent aquesta tarda dels reptes de la sequera als nostres municipis en un acte del Partit dels Socialistes, en aquest cas en presència de José Montilles, de l'expresident de la Generalitat, que es farà a Can Cabanyes. També ens preparem una miqueta per al 8M aquest matí amb l'acte central que fa Comissions Obreres del Barcelonès Nord. També avui ens aproparem fins als germans Trias i Pujol per parlar d'una malaltia minoritària rara, que és una psoriasis pustulosa generalitzada. Tot ve del dia de les malalties rares que es va celebrar la setmana passada i del qual doncs ens anirem fent ressò en les properes setmanes. Gràcies, Emma. Molt bon dia. Estarem pendents dels butlletins informatius de ràdio i televisió de Badalona. Bon dia.